ese recuadro arriba abajo. ¡Cuentas manos! Cada dos, la primera marcada. Ojo amb aquest! Queden aquí per mirar. Té mesos, em sembla. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, que se va a pegar aquí! Aquest trofet que el dedica a tota la gent de la Montesada. Visca Montesa! Ja està confirmat. Molt bé, doncs la seguirem, que sí? Sí, estic molt content, no? I vindre a aquesta festa per 5è any i que encara hi hagi més gent cada vegada que venim és molt bonic. Intentem fer el màxim espectacle possible, quasi ens matem cada any. Jo crec que si ens diverteix, que és el més important, està molt content de com anar la temporada, no? Ha sigut una temporada molt bona, ara falten els campionats d'Espanya, ha iniciat molt bé el campionat, seran només 2 carreres, a Girona ens jugarem tot i bueno, espero fer una bona carrera i sobretot que disfruti el públic, que és més important. Toda la familia Fernández, todos los montesistas. M'agradaria que tingués aquí el Bernat amb permís de la Montse de la Núria, que li donem aquest premi i tancar la Montesada dedicant-li a l'Enric i fer un aplaudiment. Moltes gràcies a tots.